Som en Pet Xumeu de Sant Carlos, Josep Joan i Marí, i volem seguir aquest any, com hem fet durant 2 anys, en Sant Carlos i Santa Eulàlia. Hem escrit un llibre sobre Sant Carlos que parla de dendes, pous i fonts, i un altre de Santa Eulàlia que també parla de dendes i fonts de Santa Eulàlia. I ara estem aquí a Santa Lletruris. Si Sant Carlos i Santa Eulàlia ens va ser un poc difícil, aquí m'ho serà per jo bastant molt més, perquè Sant Carlos i Santa Eulàlia jo el conec bastant. Ja ho coneixia abans de començar el llibre. Santa Lletruris només ho conec de quan jo vaig estar de mestre aquí abans dels 70, i hi havia unes poques cases, no n'hi havia gaire de cases, el poble estava en regressió, la gent s'anava, com per tots els altres pobles, també s'anava a buscar feina a la costa, als hotels, a les platges i tot això. Però llavors pareix que hi ha hagut aquí un moviment que ha fet que Santa Lletruris cada dia cresqués més i més. I això, una de les causes principals, que la gent va començar a fer sous per invertir, va començar a invertir per aquí, per alrededors, i el poble ha anat cresquent més i més. I ara, aquí ara ens trobam a l'església, a la plaça de l'església de Santa Lletruris, que és una plaça que no fa molt que està asfaltada i és un centre molt important. Hi ha restaurants, hi ha bars, hi ha cafeteries i en tot moment trobareu gent. Estem aquí al centre pràcticament de Silla, a pesar que diuen que el centre geogràfic de Silla és el poble d'en Gatzara, que llavors visitarem. Però aquí es considera el poble que està al centre de Silla i el poble, o la venda aquí, la venda també està en el centre de totes les altres vendes, perquè totes les vendes la bordegen. Santa Lletruris, el poble de Sant Rafel i el poble de Sant Llorenç són els 3 únics pobles que no tenen, que la mar no els envolta. Està molt lluny, molt prop, no està molt llunyà. Doncs jo, això només seria una petita presentació, i llavors ja aniríem parlant d'altres pous i fonts i juntament amb les vendes que es corresponen.